Musculman. Musculman, la millor posada en escena. El Premi Ràpid, sisplau. Mira. La dispusa era Musculman. Unes paraules Musculman, sisplau, davant de Tarragona. Només de dir que soc molt el meu nom Musculator. Menjo molta carn perquè el més crític o més satíric, Misilaco. Bueno, de momento el jamón se el quedaremos aquí. La bella Lola. Un aplauso, sisplau. Felicitats. Molt bé, un aplaudiment molt gran. Fidelitat a un concurs, amor a una ciutat. El premi a la fidelitat és per Juan Sebastián Elcano. Un aplaudiment, sisplau. No sean tan amargos. Juan Sebastián Elcano. Si la peña buchea, cualquiera sale aquí a recoger el puto premio. A ver si aplaudimos un poco, hostia. Nos vamos a guardar, ya teníamos el premio. El premio. El perro. El perro, la millota pena. Sí, ara. Ara, no és premi. A l'associació de Ràdio Patina li volem fer un detall al Pajarito. Per vindre, viva el carnaval i ja està.